Són imatges de la Marina al barri comercial de vora el port d'Eivissa. Les denúncies dels veïns han permès als inspectors del Consell detectar tot un edifici i 9 pisos més que es destinaven il·legalment al lloguer turístic. Des de l'entrada en vigor de la llei turística, ara fa un any, el govern ha rebut més de 1.000 queixes a través de particulars. A Palma, la Federació de Veïns s'ofereix per canalitzar-les. Bon dia. I a Menorca, no només les platges de Ponent, com que la Galdana, pateixen problemes d'aparcament durant la temporada alta. A l'agost, el problema s'ha traslladat també a les del sud. Imatges com aquestes són habituals a Son Bou i Sant Tomàs. Els cotxes aparquen on poden, també a la mateixa carretera. Els ajuntaments de l'AEO i Es Migjorn Gran diuen que la solució està lluny de ser immediata. A Son Bou, els terrenys més propers per un possible nou estacionament són inundables. I a Sant Tomàs no hi ha solars disponibles a prop de la platja. I mentre Eivissa continua el debat sobre el vessament d'aigües fecals a distints punts de l'illa, la reparació de la canonada de la depuradora de Vila, que havia de començar avui, no es podrà fer perquè no ha arribat una peça necessària. Mentrestant, a Platja d'en Bossa s'ha fet un simulacre per coordinar millor la resposta davant l'aparició de residus perillosos a l'aigua. El sector nàutic de l'illa es queixa de les pèrdues econòmiques que els causen els vessaments de fecals a la mà, com els registrats al port de Vila. Iñaki Urdangarín ha obtingut el segon grau penitenciari. 2 mesos després d'ingressar a la presó de Brieva, a Àvila, la Junta de Tractament del Centre li ha concedit aquest grau, atorgat als presos que tenen circumstàncies de convivència normal. Condemnat a 5 anys i 10 mesos pel cas Nos, Urdangarín està intern a una presó on és l'únic home. 2 morts i 1 ferit greu durant un atac a la localitat de Trapé, molt a prop de París. L'agressor ha atacat amb un ganivet la seva mare i una germana i després s'ha refugiat a una casa propera on ha estat abatut per la policia. L'home tenia antecedents per apologia del terrorisme. I al Temps de Cultura avui parlarem de pintura. Aquestes obres formen part de l'exposició El Brunet inèdit, dedicada al pintor mallorquí que va morir el 2007. Són pintures gairebé desconegudes i mai exposades de l'autor manacorí. Les 34 pintures es podran veure a partir d'avui a les 7 al Centre Cultural de la Misericòrdia de Palma.